La vida està plena de moments compartits amb família i amics. Retalls d'experiències que vius a la teua terra, la que t'ha vist créixer. On t'esforces, on et relaxes, on ajudes, on estimes, on assaborixes, on gaudixes, on somies. No oblides mai que allò que realment importa en la vida sempre estarà a prop. Estem on tu estàs. Caixa Ontinyent. ¡Vamos ya! Es una barrita aquí de cerveza. Gol más darle minutos, ¿no? Thank you.
Pensamos que ha perdido un gol el de la tele. No, no, no.